L'escriptor Raúl Portero ha publicat recentment la seva darrera novel·la Reykjavik, línia 11, a l'editorial Egales. L'autor, nascut a Terrassa en 1982, va ser premiat amb el Tren Simoge de novel·la per la seva primera novel·la La vida que soñamos al 2009, un guardó que otorga la Fundació Arena. La segona obra va arribar al 2010 amb La piel gruesa. A més de novel·les, Portero escriu relats a diferents plataformes i blogs especialitzats. En aquesta entrevista concedida a IDEM-TV, ens parla de l'evolució de la seva obra i la presència de la temàtica LGTB a la literatura i al cinema. Has escrit tres novel·les fins ara, La vida que soñamos, La piel gruesa i Reykjavik, línia 11. En les tres novel·les que has escrit, quines són la evolució que has tingut com a escriptor i en què es diferencien les tres novel·les? Suposo que el primer és una evolució estilística des del minimalisme de la primera novel·la, que era La vida que soñamos, que era una novel·la on cada capítol tenia entre una i tres pàgines i les frases eren molt curtes, era tot molt directe, fins a Reykjavik, línia 11, que és una novel·la més llarga, de 200 pàgines, les altres dues eren de 100 i poc. I després n'hi ha una evolució en els temes que es tracten, cada vegada són més complexos i cada vegada requereixen més treball com a escriptor de la creació dels personatges. Diguem que cada vegada depenc més de la ficció i no tant de la meva biografia. Quins temes tractes, has tractat o quina evolució de temes hi ha hagut també en les tres novel·les? Bueno, jo crec que n'hi ha temes que sí que han evolucionat, en el sentit de que n'hi han rasgos d'autor, que per exemple els tres personatges principals de les novel·les són personatges que se senten molt sols. En un cas, per exemple, en La vida que soñamos, aquesta solitud ve de la pèrdua d'una persona que era la seva parella. A la segona novel·la, que era on es trobava una mica pez fora de l'aigua, i a la tercera novel·la és una solitud més física, perquè es troba en un país que no és el seu. Però, de tal manera, cada novel·la em sembla que tracta temes diferents, en plan més formals. Les tres novel·les són diferents entre si, perquè La vida que soñamos tracta de la pèrdua d'un ser estimat, en aquest cas era un malalt de càncer. La piel gruesa era un retrat generacional de la gent de la meva edat, amb una carrera que s'allarga massa, un treball que no és el que ens agradaria tenir, però no podem tenir més opcions que aquests treballs precaris. I Reykjavik, línia 11, és potser en evolució de les altres dues novel·les, sí que agafa més els temes més complexos, l'autoafirmació del nostre jo, les ganes de créixer com a persona, la necessitat de créixer com a persona i de saldar comptes con uno mismo. A la primera novel·la, si no m'equivoco, vas rebre el quart premi de narrativa gay i lèsbica de Tren Simoge. En primer lloc, seria preguntar-te per què optar per la temàtica LGTB, que t'ha portat això, i si creus que existeix com a gènere, diguem, literari. I, bueno, a partir d'aquí ja faria alguna pregunta més. Em vaig presentar el premi de Tren Simoge motivat pels meus amics, perquè jo no em volia presentar el premi. Jo escrivia, però escric des de petit. I mira, va sortir com una broma, com un... Bueno, per què no, no? I va, si guanyo, guanyo, però és això que presentes per dir-ho, això s'ho guanyarà algun altre. Algun escriptor conegut, jo el vaig guanyar i era la meva primera novel·la i no tenia ni el suport d'un editorial ni el suport d'un agent literari, que és el que sempre es creu, no? I, bueno, tenia La vida que soñamos, que eren dos personatges gais, era una relació era una relació homosexual i sí, per què no? Era un premi de temàtica gay lésbica. Si hagués fet una novel·la de vampir, suposo que hauria
buscat un de general literari, potser a l'editorial Minotaur, que no sé si tenen un premi, però bueno, no sé. Sí, creus que existeix un gènere pròpiament o sí, LGTB? Sí. No, perquè a vegades... I creus que aquest gènere o aquest àmbit literari té dificultats per a sortir, per a publicar, a l'hora de trobar editorial, a l'hora de tindre plataformes com el Premi Terence i Moix, hi ha dificultats per això o...? Sí i no, és un tema complex. Les editorials grans o les editorials generalistes, que no han de ser grans, però potser una petita editorial, potser sí que pensen que això és cosa de gais i jo no el trec. I potser és una novel·la molt interessant i potser també n'hi ha una demanda, perquè potser estàs explicant coses o un punt de vista que no només ha de ser gay, perquè tu pots escriure, per exemple, sempre que escrius gay també estàs parlant d'una nova masculinitat, perquè ajuda a trencar potser la imatge de que els homes són persones molt dures, que no tenim sentiments, i dius, bueno, potser estàs parlant dels homes que volen ser pares, o... perquè, coi, suposo que hi haurà homes que vulguin ser pares, i, clar, tothom que té fills, no? Però això és una cosa que sempre és com més a les dones, no? Les dones sí que volen tenir fills, però els pares és com, bueno, pues viene dado por la vida, no? Potser pots obrir la finestra cap a aquests temes, indistintament de que siguis gay o no, i també pots trencar els estereotips que es tenen de lo que és una relació homosexual, perquè actualment, ja no tant, però sí que durant molts anys han estat plasmades d'una manera no gaire fidel a la realitat, sobretot perquè ara hi ha una nova generació d'autors on tota la sortida de l'armari i tot això no ha estat gens traumàtica, per tant ara hi ha una renovació literària que pot ser molt productiva. Però és això, les editorials que no siguin legals potser no els interessa gaire perquè creuen que no es vendrà. I dius, bueno, no és... En principi, bueno, pel que dius, d'alguna manera també hi ha hagut una evolució en la literatura, hi ha un tractament, diguem, igual més no sé si dir normalitzat o normal de gent que no ha viscut una experiència contramàtica. Suposa que també, en principi, les novel·les de temàtica LGTB, a quin públic estan dirigits? Suposa que a la societat en general, no necessàriament, només o exclusivament a públic LGTB. I és per aquí per on surt una mica la por de tot això, de les editorials. Hauria d'estar obert a tothom. El problema és que no tothom ho creu. No sé. Després, quins serien els referents que tens tu a nivell literari, o a nivell de cinema, o a nivell de teatre, d'aquesta temàtica en específic, de temàtica LGTB? O altres, si vols aportar altres també. Són molt diversos, clar, perquè un quan llegeix de tot i no necessàriament ha de ser temàtica gay i lésbica. Clar que n'hi ha llibres de temàtica lésbica que per mi han estat molt importants i que no precisament potser han estat editats en una editorial de temàtica gay i lésbica perquè tampoc n'hi ha tantes. Sobretot jo me'n recordo els primers llibres que més em van no ajudar, perquè jo no vaig tindre cap problema per assumir l'homosexualitat de mi ni de qualsevol altra persona, però per exemple jo crec que va estar molt positiu que Lucía Echevarría guanyés el Premi Nadal, que és un premi molt important, amb una novel·la lèsbica, perquè això va obrir una mica la visió d'una lesbiana que, bueno, això suposo que una persona estudiosa de la literatura et podria dir en què va ajudar millor, però la novel·la va ser un èxit de ventes i tot, o sigui que és com la mostra de dir, bueno, es poden fer coses diferents, es poden publicar coses diferents. També, quan tenia, no sé, 16 o 17 anys, vaig començar a llegir a Bret Easton Ellis, que encara que diguem que és un autor molt heterosexual, no? Perquè els temes que tracta, com American Psycho, que és una novel·la molt violenta, sí que té una novel·la que és Menos que Cero, en el personatge és força ambigu, i sobretot a les Leyes de l'Atracció, que sí que n'hi havia un personatge que era Paul, que era gay, que és un dels millors personatges que havia pogut crear. Després es van fer les pel·lis i tot això. Així que me'n recordi,
De més autors... Hi ha autors actuals que puguis citar que siguin del teu interès a nivell de temàtica LGTB? A quin podries destacar o a quins? Havies comentat de Lucía Echeverría en aquest cas per la novel·la. Sí, et diria també que Luis G. Martín, que sempre té una pinzellada en potser en els seus llibres de relats o per exemple en aquest llibre que va fer que es deia Las manos cortadas, que el personatge sí que era homosexual, que era precisament es deia com ell, es deia Luis G. Martín, però que la novel·la era tot un viatge per Xile investigant una sèrie de coses. I potser també Alberto Mira una mica, crec que ha fet un parell de llibres que són molt interessants. Lluís Maria Tudó també em sembla que a més és important perquè és un dels pocs autors de temàtica gay en català que pràcticament no s'escriu o no es publica. I no sé, segurament que demà et puc dir més, però ara així... Abans has comentat que escrivies, no sé si es recorda bé, des de petit o des de... Com va sorgir en la teva vida l'interès per escriure? També tinc entès que havies fet alguna cosa a nivell audiovisual, algun curtmetratge, o podries explicar d'on surt aquest interès i com ha anat evolucionant amb el temps? Suposo que el meu interès per escriure era perquè llegeixo des de molt petit, llavors jo crec que per revolució intel·lectual, si comences a escriure, si comences a llegir de molt petit, a la llarga, el món del lector infantil és molt limitat. I llavors suposo que arriba el moment en el que per imitació el que estàs fent comences a escriure. No sé exactament per què vaig començar a escriure, vaig començar de molt petit i suposo que era, no sé, quan no en tenia res per llegir, doncs començava a escriure per inventar-me històries per estar entretingut, perquè la literatura, encara que és una professió o un ofici, sí que t'ha d'agradar el que estàs fent, si no, no continues el que estàs escrivint. I a nivell audiovisual, que bueno, havies fet curtmetratges, no sé si em pots parlar o on es poden trobar, què és el que havies fet... Sí, no es poden trobar perquè no els vull ensenyar. Sí que, bueno, el tema audiovisual és un tema que també m'ha interessat, però m'ha interessat més com a persona, no per fer alguna cosa en plan professional. Vaig intentar fer un curt professional, amb una productora, amb uns actors professionals i tot, però l'experiència no em va agradar gaire i bueno, no prefereixo les coses de les que no estic content, prefereixo no ensenyar-les, ha estat una experiència i ja està, ja està. Després també demanar-te l'opinió sobre, darrerament, en els últims 4 o 5 anys, han sortit, per internet han sortit telesèries audiovisuals de temàtica específicament LGTB, si no recordo mal ara és una que es diu Lo que surja, Lo que salga, el que es diu Eixample. No sé si n'has vist alguna i m'agradaria una mica que ens donaràs la teva opinió sobre aquestes websèries, perdó, i bueno, com veus el panorama en aquest sentit? Bueno, vaig veure uns capítols de quan va sortir Lo que surja, que no sé quants anys té, 6 o 7 o 8 sí. Potser, però no la vaig continuar i després vaig veure també un capítol d'una sèrie que es deia Eixample, em sembla, que passava aquí a Barcelona i em feia gràcia perquè passava a Barcelona, però tampoc l'he continuat. Bueno, està bé que es facin aquestes coses, és una manera també d'omplir una quota de cultura que no s'està fent, perquè a Espanya gairebé tampoc es produeixen pel·lícules de temàtica gay lésbica que no siguin la típica pel·lícula tipus Reines de Somos cuatro locas que nos vamos a casar. Entonces, está bien que se hagan este tipo de proyectos. Normalmente son autofinanciados, lo cual todavía es mejor porque tienen más libertad creativa. En aquest sentit, creus que és diferent respecte a altres països, tant a nivell de literatura o a nivell audiovisual, i està més desenvolupada la temàtica LGTB en altres països? Sí. D'Europa o sí. Estats Units? Sí, completament. Sí. Aquí, per exemple, hi ha un director de cinema que és canadenc, que es diu Xavier Vidolan, que té 26 anys, és molt jove, que va fer la seva primera pel·lícula amb 21 anys, que es deia Jo he matado a mi madre, o Jo maté a mi madre,
y que va a ser un éxito a Cannes, precisamente. Era una película semi-autobiográfica d'un noi gay, la seva relació difícil amb la seva mare. Després va fer una segona pel·lícula que encara va tindre més èxit, que la van traduir a l'anglès com Herbits. El títol original era Los amantes imaginarios, i ara ha fet una pel·lícula sobre un transsexual que es diu Laurence Newes. L'ha tornat a passar a Cannes, ha tornat a tindre premis, s'ha estrenat a tota Europa i aquí no s'ha estrenat. Aquí es va fer la pel·lícula Under, que era la pel·lícula aquesta basca, que no l'hem vist, però s'ha estrenat a França amb un èxit brutal, van ser al Festival de Berlín. Aquí tot el que és el que diem, tot el que sigui gay és com que solo interessa a los gays, en veritat són productes, normalment són productes de molta qualitat o de qualitat, però que es queden com en tierra de nadie. Però perquè el món editorial, tant el món cinematogràfic, està dominat per molta testosterona. Pues, bueno, faria falta igual que algú, bueno, suposo que el que has comentat abans de Lucía Echevarría va ser el que va obrir una mica, com a mínim, la porta, donar l'exemple de que podria vendre. Bueno, sí, clar, suposo que t'he dit el tema de Lucía Echevarría perquè jo era un adolescent, tenia, no sé, 16 anys quan es va publicar, però me recordo això que va ser com un bombazo, no? I de repente Lucía Echevarría estava en tots els llocs parlant de lesbianes amunt, que les lesbianes sempre han estat inclús més amagades que els gais, fins i tot avui ho estan. I això me'n recordo d'ella, perquè a més el llibre, me'n recordo que quan me'l vaig llegir, també quan va sortir em va agradar moltíssim i me'l vaig tornar a llegir fa un parell d'anys i em va semblar igualment boníssim. Però abans d'ella també van haver-hi, òbviament, més autors que també van obrir la porta. No? I què m'estaves preguntant? No, ara... vale. No, una altra pregunta. No, seria una mica que ja, finalment, no sé que t'ho vulguis afegir alguna cosa més, en principi seria que ens expliques una mica, ens parles una mica de la novel·la Reykjavik, línia 11, que vas presentar aquí a Barcelona, si m'equivoqué, aquí a la llibreria Antinous, que es parles una mica de quines aporta de nou a el que has escrit fins ara i una mica quins són els temes, personatges i d'alguna manera perquè és que veient aquesta entrevista haurien d'estar o podrien comprar i llegir aquesta novel·la. Bueno, Reykjavik línia 11 és l'evolució de les altres dues novel·les, en això que parlàvem potser al principi, no? de que tots els meus personatges que tenen en comú, que estan molt sols, i jo necessitava fer una contradicció amb les altres dues novel·les, que sempre acabaven molt malament, no? Eren molt dramàtiques, i jo volia fer una novel·la positiva, enfrontar-me a uns personatges amb un drama, però que el balanç sigui més, no diria la comèdia, perquè com quan escric no sóc una persona feliç, bueno, o sigui, sí que sóc feliç, però les meves històries no són comèdies, no? Però bueno, potser enfilar-se una mica sí que n'estaria bé. Era una evolució personal i jo necessitava, he estat 3 anys sense escriure, i jo, bueno, per un període de problemes personals que en tenia, i jo necessitava retrobar-me a mi com a escriptor i ser capaç d'escriure una novel·la on la ficció fos el 90% del que estava escrivint, que era una cosa que no passava, per exemple, amb La piel gruesa, que era més autobiogràfica. No tant, perquè ara tothom pensarà, mira, Raúl Portero se está todo el rato metiéndose de todo. No, eso con 20 años sí, pero con 30 no. Però no sé per què la gent hauria de comprar el meu llibre. És que jo no t'ho puc dir.